Tant li fa qui guanyi el dia 23? A efectes de Catalunya, sí, per desgràcia. No ens podem enganyar. Uns ho faran amb anestèsia i els altres sense anestèsia, és veritat. Però amputen tots. El català no serà una llengua que puguem parlar aquí en aquest Parlament Europeu. La diferència entre el PP i el PSOE és que el PSOE diu que ho farà i el PP no. Però en realitat cap dels dos no ho fa. Els trens no aniran millor amb un govern del PP o del PSOE. Aniran igual. Aniran igual de malament. És a dir, tots els conflictes que tenim plantejats amb l'estat espanyol, començant pels grans, des del finançament del país, els recursos del país, fins a qüestions més de detall, o sectorials, no aniran millor. El PP, si guanya, crec que és més probable que tingui el suport del PSOE a la investidura que no pas que faci una coalició de govern amb Vox. La coalició de govern amb Vox, la Vox la veig llunyana. Crec que al PSOE li pot convenir un cert retorn al centre, fugir dels extrems on se l'ha situat avui dia l'opinió pública espanyola, sobretot pels pactes amb Podem, amb Bildu, amb Esquerra Republicana, i d'intentar tornar al partit d'ordre que havia sigut i buscar un candidat vivespanyista que pugui competir amb el Viva Espanya del PP. Pedro Sánchez no serà primer ministre amb els vots de Junts. No ho pot ser-ho. Per què? Per moltes raons, però n'hi diré una de molt clara. Pedro Sánchez menteix. Menteix i incompleix. I com que ja ho ha fet diverses vegades, exactament quin incentiu tenim nosaltres per fer primer ministre un mentider i un incomplidor? Per tant, no entendrà que Esquerra investeixi Pedro Sánchez si es dona la possibilitat. Jo no ho vaig entendre fa 4 anys, ja. Jo no ho vaig entendre. És que pagar per avançat amb un tio que no li compraries un cotxe de segona mà és un esport de risc. És a dir, no es pot anar a una negociació amb aquest senyor sense prendre totes les precaucions. Ara veiem els efectes que té l'estratègia de la desunió, que és una estratègia volguda d'una part de l'independentisme, de no anar junts, de refusar des de les eleccions del desembre del 17, de no compartir agenda, de no compartir estratègia, d'anar, fins i tot, en algun cas, en solitari unilateralment a pactar amb Espanya. Ara veiem on ens ha portat. La desunió no ens ha fet més forts, no ens ha fet respectar millor davant de l'estat espanyol, no ens ha permès continuar oferint als ciutadans de Catalunya una estratègia assertiva sobre la culminació del procés d'independència. Per tant, els responsables cal buscar-los en els que han pregonat la desunió. I també som responsables els qui ben pregonat la unió no ens n'hem sortit. Dubto molt que hi hagi una via a la independència que passi per l'abstenció. La meva via passa per tot el contrari, tot i respectant les opcions de cadascú. Però la meva via passa per la mobilització permanent a les verdes i a les madures, per omplir de vots sempre les urnes, sempre.